Soc el Quim Massana, soc enòleg de la família Torres des de fa més de 25 anys. Avui estem ubicats a la finca de Franzola, situada al Penedès, a uns 500 metres d'altitud. Estem ja a principis d'agost, això vol dir que estem a la prebrema, diguéssim, ja començant a fer controls de maduració per veure l'estat del raïm. Mai potser havia vist un any com aquest. Estem en una sequera molt severa. Aquest hivern ha sigut molt sec i la primavera que esperàvem tots l'aigua finalment tampoc quasi no ha arribat, excepte puntualment. Per tant, estem en un any amb una sequera molt important. Això s'ha vist reflexat sobretot amb el creixement vegetatiu del cep. Hi ha molt poca pantalla foliar i aquests moments que estem ja en postverol, postverol i maduració, el raïm està quedant d'un tamany petit com a conseqüència de la sequera. Hem començat ja a fer els controls de maduració i pròximament ja comencem els enòlegs també a visitar les vinyes per començar a veure una mica el potencial real del raïm d'aquest d'enguany. Primer de tot el que fem és, quan arribem a una parcel·la, el que fem és marcar-la, marcar una zona que sigui representativa de la parcel·la, per tal de tenir una mostra al màxim representativa possible. En segon lloc, el que fem és mostrejar. Com mostregem? Hi ha dues maneres de mostrejar. Una seria gra a gra. El que es fa és d'aquesta zona que s'ha marcat, que és delimitat, anar traient grans de cada raïm, de diferents raïms, de diferents ceps, de diferents zones. Són 200 grams. Això seria una manera de mostrejar i l'altra cosa és fer-ho a través de trossos de raïm. El que fem és anar traient trossos de raïm, de diferents raïms, de diferents ceps, de diferents ubicacions i d'aquesta manera tenim una mostra alguna més representativa. Generalment nosaltres a Torres ho fem d'aquesta segona manera. Tenim trossos de raïm, tenim una mostra una mica més quantiosa i per tant és alguna més representativa d'aquella parcel·la. Aquesta mostra la portem a analitzar i tenim els anàlisis de sucres, de pH i d'acidesa total. Quan fem la part gustativa, com us deia, que mirem és això, és una mica la sensació de sucres, d'àcids i de la part gustativa. Llavors també observem una miqueta la pell, ens trenquem el gra, observem la pell, si està ja ben més tova, encara està molt turgent, la polpa, observem també la polpa, i després, sobretot, també els pinyols. Els pinyols també ens donen molta informació del moment de maduració que està. Si tenim ja el raïm ben madur fenòlicament, que diem nosaltres, els enòlegs, vol dir que els grans estan ben lignificats. Els pinyols al principi són verds, totalment verds, de color verd clar, i després el que van passant és a tons més marronosos. I això també és un signe que dius estem ja al moment òptim de collita. La part gustativa, en el cas del blanc, sí que és important perquè és com tot, vull dir, al final un aliment té més gust o menys. El raïm, depèn de l'any, té més gust de fruita o té menys gust de fruita, o té més caràcter vegetal o menys vegetal. Llavors, amb aquest tast, tu el que aprecies és tota aquesta part gustativa de tots aquests gustos i això et donarà una informació que després el vi pot arribar a tenir també realment aquests gustos. Un dels instruments que tenim per fer els controls de maduració, i més si volem fer ja un control de maduració in situ a la mateixa vinya, és el refractòmetre. El refractòmetre és un instrument que el que fa és, a través de l'índex de refracció, quantifica la quantitat de sucres del raïm. Llavors el que fem és treure un gra, li extraiem 3 gotes, el posem sobre el vidre del refractòmetre i allà ens fa la lectura. És una manera ràpida. No és una mostra del tot representativa, però és per tenir una idea al moment que estem a la vinya controlant el raïm. Un dels valors de la família Torres és la sostenibilitat i en aquest sentit es treballa molt amb el tema de l'emissió zero i per això tenim el que és la flota de cotxes elèctrics que fem servir per diferents usos. Per exemple, al centre de visites hi ha el tren elèctric, també hi ha furgonetes elèctriques per tota la bodega i nosaltres, en el nostre cas, pels controls de maduració, també fem servir els cotxes elèctrics.